Ara, perquè el Xevo crec que ja estarà tots els xiquets aquí, anem a donar pas ja i si poden ja poden pujar. Aprofitar que estan les mateixes balladores i ara ens van a deletar en una ajuda de l'Alcudí, que també és un ball tradicional Alcudí. Entonces, balladors els mateixos antes, Cristina, Marc, Clara, Esther, Marta, Raquel, Míriam, Michelo, Manolo i a la Rosaina també.
cotxes, avui anem a veure-l'oci, per tant, el diumenge no cal anar a l'estació. Els balladors són els mateixos, bueno, no cal comentar perquè són els mateixos, el cotxe que està fent.